El tren de la costa com a infraestructura que vertebre el territori i millore la mobilitat. En aquests termes s'ha expressat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, després de la reunió que ha mantingut amb els alcaldes de Dénia, Oliva i Gandia i els empresaris de la Marina i la Safor. Salvador ha destacat, a més, la prioritat del tren de la costa i el consens institucional, social i empresarial que genera. És una infraestructura que per al govern valencià és prioritària perquè estem parlant de vertebració del territori, no se té que tindre una visió localista de les infraestructures ni pensar que una infraestructura és simplement un cement que es posa damunt del sòl, sinó que una infraestructura permetís la mobilitat i el que circulen les idees, el pensament, les persones, les mercaderies. A la trobada, tots han coincidit que s'ha de començar per Gandia o Olivadènia, la zona més aïllada, i així s'ha traslladat al ministre de Foment. La consellera ha fet referència a la reunió que el president Ximo Puig va mantindre amb el ministre de Foment, Íñigo de la Serna, on li va entregar l'agenda valenciana d'infraestructures. Se li ha traslladat un dossier, el dossier és molt llarg perquè hi ha moltes carències i moltes inversions pendents en la Comunitat Valenciana, però entre les 4 inversions prioritàries que li estem demanant, les immediates, i és que per a nosaltres són les que se tenen que posar damunt de la taula, si vol el ministre i el govern d'Espanya, un pacte nacional per les infraestructures, està el tren de la costa. La titular d'Habitatge ha demanat també que es creï una comissió de seguiment, ja que tant la Conselleria com els ajuntaments han presentat al·legacions a l'estudi informatiu que ha elaborat el Ministeri sense que, a dia d'avui, es tinguen notícies de què hagi contestat.